A causa de l'actual situació de crisi econòmica profunda i duradora que estem patint a Catalunya i també a tot Europa, però molt concretament i de forma esfereïdora al nostre districte de Sant Martí de Barcelona, on hi ha un altíssim percentatge d'atur en la població, districte aquest, el més castigat per l'atur entre tots els de Barcelona, van decidir un grup d'aturats, de treballadors en actiu i de pensionistes, crear un grup dinamitzador del col·lectiu d'aturats amb un fort caràcter reivindicatiu dels nostres drets, tant per recuperar els perduts com per assolir d'altres nous, i a l'hora de fer un servei d'ajut i suport entre tots nosaltres, aturats primerament, i després de la resta de treballadors i treballadores i drets i les pensionistes. Una vegada presentats, comencem la nostra exposició. Els efectes de la crisi econòmica i l'estafa organitzada des d'Europa i seguida pel govern espanyol i català amb tota mena de retallades estan provocant, o millor dit, ja han provocat un excés d'oferta de pisos socials responent a l'augment de la precarietat i l'exclusió que impedeix complir les condicions demanades per accedir a un habitatge protegit. Des d'Aturats en Moviment considerem que això és un problema causat per una deficient gestió i fins i tot desídia per part de les autoritats competents, és a dir, totes. Aportarem unes dades que fan referència a aquesta situació. Dades extretes de diaris com La Vanguardia, El Punt, Ara, la revista Carrer editada per la FAB i de les pàgines web oficials de la Generalitat i de l'Ajuntament. Sobre els pisos buits a Barcelona no n'hi ha cap treball seriós, almenys que s'hagi fet públic, sobre el nombre total de pisos buits protegits o no, públics i privats. Existeixen forquilles diverses que van des del 18.000 fins als 80.000, tan sols a Barcelona. I parlem de Barcelona perquè, si no hi ha cap estudi sobre el parc d'habitatges buits de Barcelona, molt menys l'hem trobat al districte de Sant Martí. Considerem que la situació del parc d'habitatges buits ha de ser conegut pels òrgans municipals, els treballadors i les treballadores socials, i també pel teixit veïnal, sobretot pel moviment associatiu veïnal, ja que de no ser així el funcionament dels serveis socials en aquest àmbit d'habitatge fracassarà. I hem de recordar que aquesta situació de desaprofitaments dels recursos la pateixen els veïns més vulnerables. Tenint en compte l'augment de la precarietat laboral, l'augment dels desnonaments, l'augment dels assentaments il·legals, 21 tan sols a Sant Martí, els 160.000 barcelonins que van perdre les prestacions socials durant l'any 2011, segons informacions de Barcelona Inclusiva, l'atur de ben bé el 30%, l'augment de les persones sense llar que cap a la fi de 2011 es van comptabilitzar a Barcelona en 2.791 persones que no tenen casa, 678 més que fa 3 anys enrere i moltes d'altres qüestions conegudes i que farien massa llarga aquesta introducció. Volem saber quines polítiques, quines accions, quines mesures es poden prendre des del districte i quines es volen prendre, perquè com sabem no és el mateix poder que voler. Segons informacions no oficials, per què els pisos de lloguer social es lloguen per caps de setmana i períodes curts a persones estrangeres i visitants temporals en lloc de fer un ús social d'habitatges? Si això està passant, és legal? Ho consideren just? Per què existeix una societat de lliure mercat regit per l'oferta i la demanda i els preus del lloguer social es marcaran fa anys enmig de la bombolla immobiliària i a dia d'avui hi ha més oferta que demanda? Per què no baixen els preus del lloguer social i s'adecuen als requisits demanats als moments actuals? Al barri quants pisos buits tenim? Quants pertanyen a Dixa? I quants locals? Què passa amb els aproximadament 80 pisos d'incasol de Via Trajana? Sabem que moltes d'aquestes preguntes correspondrà a la Generalitat respondre-les, però vostès, senyors Freixedes, Escuder i acompanyants a Calavila, què pretenen fer al districte perquè tots aquests pisos puguin tenir un ús social com correspon en benefici de les més necessitats del nostre districte? Exigim que es porti a terme un estudi complet i seriós sobre el parc d'habitatges buits a Barcelona desglossat per districtes i amb difusió pública. En el cas que existeixi, si us plau, ens agradaria rebre'l i a l'hora de denunciar que tant l'Institut Municipal de Serveis Socials al carrer València com l'Oficina d'Atenció Ciutadana al carrer Aragó no coneixien cap document estadístic d'aquesta mena que van intentar aconseguir les darreres setmanes. Reconeixem que algunes de les dades aportades són antigues i poden estar-hi desfasades. Per tant, pensem que la situació és encara pitjor que el que hem descrit. Al proper plenari, en l'audiència pública, ens agradaria poder fer públic que ens han proporcionat les informacions demanades anteriorment. Si no podem agrair públicament la seva col·laboració, serà perquè no han volgut ajudar-nos a millorar la vida de moltes persones amb risc d'exclusió. Per tant, vindrem de nou a recordar-los aquestes demandes i d'altres noves que a partir d'ara mateix comencen a elaborar. Moltes gràcies.